Com fer magdalenes especials amb un toc de xocolata. Els ingredients són xocolata de tableta, sucre, farina, mantega, oli d'oliva, llet. El primer que necessitem és un got i el recipient on aneu a posar tots els ingredients. El primer ingredient que hi posarem serà l'oli. I tenim de posar un got d'oli. Seguidament hi posarem la llet. I tenim de posar un got i mig de llet. Ara que hem acabat amb els aliments líquids, hi posarem els aliments sòlids. Començarem amb el sucre. I tenim de posar 2 gots i mig de sucre. Així que acabem de posar els 2 gots i mig de sucre, continuarem amb la farina, que hi tenim de posar 4 gots. Així que haguem acabat de posar els 4 gots de farina, sol cal acabar posant el sobre royal, que serveix molt bé perquè en altres paraules, la llevadura serveix perquè el volum de les magdalenes pugi. Així que hem acabat de posar el sobre de llevadura, l'únic que falta és la batedora. Ara sol cal batiu fins que la massa quedi. Sempre que la massa quedi massa malament, es pot posar una mica de llet. La mescla té de quedar així de barrejada. I bé, ara que hem acabat de la mescla, anirem a la segona part. I tenim de posar els motlles. Així que hem acabat de posar els motlles i tenim de col·locar la pasta. Encara que, com se veu, abans de posar la pasta necessiteu posar una mica de mantega, de manera que al treure les magdalenes del forn no s'us empeguin. Ara que hem acabat de posar la pasta, sol cal posar este puntet de xocolata. Agafarem xocolata de tableta i per cada trosset li posarem al mig de la magdalena. Així que hem acabat en el xocolata, sol cal posar-les al forn. Tenim de posar les magdalenes al forn a 170 graus turbo. Tenen d'estar al forn durant un quart d'hora aproximadament, fins que al final les magdalenes quedin així.
Aquí s'acaba aquest vídeo, amb magdalenes especials amb un toc de xocolata.